Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! En aquest vídeo parlarem de la inxa i de com l'emboquem correctament a la nostra boca. Tot i que en l'apartat de curs bàsic de gralla ja vaig explicar una mica com posicionàvem la boca, hi ha hagut diferents persones que m'han obert i m'han preguntat una mica més sobre la col·locació de la nostra inxa a la nostra boca. Per començar necessitarem de la nostra inxa i el tudell. Una vegada el tenim, ens el posem a la boca. La pregunta és, podem atacar o podem col·locar la nostra boca de qualsevol manera a la inxa? La verdad es que nunca me había preguntado eso. La resposta és que si voleu sí, però jo us aconsello que no ho feu. I no ens el posem de qualsevol manera, ens el posem així. Per treure la màxima sonoritat de la nostra canya i treure-li els màxims harmònics, evitarem, doncs, embocar la nostra boca al màxim endavant. És a dir, no farem això. Tocar així és un error, mates tots els harmònics que li puguis treure a la canya. Ei, i ho veig moltíssim. No sé si s'escoltarà i s'apreciarà molt bé, però escolteu com s'escolta una gralla embocada a saco i una canya embocada correctament a la part d'aquí darrere. Vaig embocar la canya de manera errònia. I ara embocarem la canya de la manera correcta, sense menjar-nos tota la inxa, només tocant per aquesta zona d'aquí. I m'agradaria donar-vos un altre consell de com tocar la nostra inxa correctament. Ja no només no ens menjarem tota la canya, sinó que, a part de tocar en fora, una altra cosa que no hauríem de fer és apretar amb els llavis així la nostra inxa. Si l'apretem així, primer de tot és que ens l'acabarem carregant. Apretar així matarà la canya, però a més no traurem el so desitjat. Doncs veieu aquesta zona d'aquí on s'ajunten els nostres llavis? Veieu les comissures dels llavis? És on s'ajunta el llavi superior i el llavi inferior. Doncs aquesta zona d'aquí, conjuntament amb el diafragma, són els encarregats en fer la força. El que heu de fer és posar la següent posició a la nostra boca. Imagineu que heu menjat una llimona. Intenteu tancar-me la boca, intenteu... i s'us ha quedat una cara així. Doncs ara farem la nostra inxa i sense menjar-nos-la pel complet, no, la posarem així. Aquesta zona d'aquí és l'encarregada de fer la força. Vaig a apretar la canya malament, perquè veieu la diferència. I ara vaig a fer-ho correctament. Si ataquem des del nostre lateral, no només tindrem un major control, sinó que a més no ens carregarem la nostra canya. Espera un moment, i si realment t'està agradant aquest contingut, subscriu-te i ajuda'm a fer molts més vídeos com aquest. I ja de pas, recordeu que tinc un compte a l'aixeta i també a Instagram, Aula de Gralla Cat. Més cosetes. He vist grallers que mentre toquen l'inxa, en el seu coll va sonant. Això és dolentíssim, us fareu molt de mal al coll. Heu d'intentar fer això. La força no ve dels pulmons i del coll, la força no ve de fer força al coll, sinó que la força ve del diafragma. El diafragma és l'encarregat d'empènyer l'aire i que la nostra pressió surti major o menor. No ho feu de coll, us fareu mal, de veritat, no ho feu. Si ho feu de coll, si mentre toqueu la inxa aneu sentint un del vostre coll, no ho feu, pareu. Si us sona això, pareu. Mireu la vostra posició, com esteu
atacar la canya i el més important, l'aire, agafeu aire del vostre abdomen i mireu d'impulsar-la amb el diafragma. Relaxeu el coll, no ho feu, que us fareu mal. Val? Recordeu, l'aire ha de sortir suau, no s'ha de fer una força excessiva. Recordeu, omplir d'aire el vostre abdomen, mai de pulmó, val? I toqueu. Si noteu que la hinxa us costa molt de tocar, és que alguna cosa passa. Per tant, reviseu la vostra hinxa, primer de tot reviseu si està molt oberta, si està molt tancada, reviseu si les pales estan molt dures i per tant les heu de llimar una mica, si la canya necessita unes cunyes, o al contrari, o és que està molt tancada, no passa l'aire i la heu d'obrir una miqueta. Però no és normal fer una força impressionant per tocar la gralla, no fa falta. Amb una bona hinxa ben preparada i una bona tècnica, ho tenim tot solucionat. Us agradaria que fes més vídeos sobre la hinxa? Deixeu-m'ho als comentaris. Adeu!